Era allà el seu espai íntim, l'únic lloc on aconseguia trobar-se bé, encara que, com li passava a Rapunzel immobilitzada dins la torre, cada vegada era més gran el seu desig de compartir la vida amb algú que tinguera uns gustos semblants i l'alliberara d'aquella condemna que havien començat a ser els seus dies. Algú que, ho sabia amb certesa, mai no trobaria els ambients on transcorria la seva vida. Hola, bona tarda. Avui us volia presentar aquest llibre de l'Agustín Fernández Paz, es diu Només ens queda l'amor, i amb ell va guanyar el Premi Nacional Infantil i Juvenil de Literatura de l'any 2008, i es tracta d'una sèrie de relats curts que tenen com a fil conductor l'amor. Agustín Fernández Paz ha estat vinculat tota la seva vida professional al món de l'ensenyament, ha estat pedagog, mestre, i no va ser fins als 40 anys que va començar la seva etapa d'escriptor. Ha cultivat diversos gèneres i amb els quals ha guanyat diversos guardons força prestigiosos. Només ens queda l'amor consta de 10 relats curts on, com he dit abans, el fil conductor és l'amor, sobretot l'absència de l'amor, el desamor, i també podem parlar d'aquesta obra no només de l'amor físic, sinó de l'amor a la literatura, ja que és una obra que l'autor ha volgut que sigui un homenatge a les històries o a la literatura que amb ell li ha impactat més al llarg de la seva vida, i per tant està plegada de referències literàries, i trobem referències als germans Grimm, a Paul Auster, a Franz Kafka i també a Pablo Neruda o a José Ángel Valente. M'agradaria destacar d'aquest llibre que l'autor inclou al final de l'obra un apartat que es diu d'amors i de llibres, on explica una mica com s'han creat les històries, quins autors ha fet servir, quines obres ha fet servir de les que a ell li agradaven per reconstruir els relats. I també m'ha agradat una mica que aquest llibre reflexa la concepció que té l'autor de la literatura, perquè l'obra es va concebre com una obra juvenil, però ell fuig una mica dels estereotips de literatura juvenil tal com l'entenem avui en dia, i sobretot ara que està molt de moda els àngels, els dimonis i la fantasia. I el que intenta l'autor és que el lector jove gaudeixi i trobi altres camins en la lectura. I aquesta obra és un reflex d'això, i jo crec que el que impacta més o el que potser agradarà més al lector jove és que es pot iniciar en el que és l'aprenentatge o gaudir una mica del que és la poesia i també de la literatura universal.